Bona tarda, què tal? Estem aquí en un lloc magnífic, estem a Gallecs, això és una ermita fantàstica i avui estem acompanyats per una noia del temps, perquè habitualment quan parlem del temps sempre parlem de l'home del temps, però avui no, avui tenim una física, meteoròloga, així és. Ariana Coromines. Encantada. Gràcies per acceptar la nostra invitació i per portar-nos a... Això és en Mollet, perquè ho sapigueu. Per portar-nos a un lloc magnífic, tot i que les passarem una mica punyeteres, perquè amb el sol, aquests càmeres que tenim, que sempre ens busquen el que no està escrit... Déu-n'hi-do, ens faran patir. Sí, no? Perquè, és clar, seria la típica, passarem molta calor avui. Doncs sí, realment. De fet, no només avui, sinó aquests propers dies, seguirà fent molta calor. I tenint en compte que estem a la tardor, realment el calendari i les temperatures segueixen camins paral·lels i tant de bo es trobessin en algun moment. Com és que t'aficiones al món de la física i de la meteorologia, Ariana? Crec que és una cosa que ve de fa força anys. Quan era petita tenia molta afició per l'astronomia, per si hi hauria vida fora doncs, de la Terra. Totes aquestes preguntes que... No, aparentment són difícils de resoldre, dues coses poden estar al mateix lloc, no? Exactament en el mateix moment. Totes aquestes preguntes força complicades que potser doncs, a l'escola no tenien cabuda o eren molt difícils de respondre, em vaig començar a interessar en aquest camp i tot i que física tenia una vessant o té una vessant de matemàtiques bastant forta, a l'escola sempre m'havien dit, ostres, vas una mica fluixeta de matemàtiques i anava fins i tot a fer reforç. Anava molt justa sempre, una mica allò a remolc. I realment aquesta afició va poder amb aquests entrebancs de les matemàtiques i vaig poder tirar endavant la carrera. M'ho vaig passar superbé. La tornaria a repetir, però probablement d'una altra manera. La vaig trobar massa, massa teòrica. Quantes noies hi havia que fessin la carrera? Doncs érem 60, sí? A la classe i em sembla que érem unes 5 o 6. Realment érem... És que anava per aquí una mica la pregunta, no? Ara ha canviat, en els mitjans ja veiem més noies, més dones, sí. Molt temps, però és que no ho veus, no sempre... Realment, la proporció de dones i homes en aquestes carreres o en aquests màsters, en el meu cas, que després vaig fer el màster de meteorologia, per fer-nos una idea, en el màster érem 10 o 12 en total, i només hi havíem, érem dues noies, una noia de les Canàries i jo mateixa. Per tant, al final, una proporció molt, molt petita. Sí que és veritat que les properes generacions s'estan incorporant, està canviant i moltes dones doncs, tenen aquest interès. També crec que afavorit per no, trobar referents a dones en els mitjans de comunicació de ah, m'agradaria ser com ella o de gran m'agradaria poder treballar en aquest àmbit. Com per exemple està passant no, en el món del futbol femení, que les petites de les cases comencen a tenir un referent. Per tant, doncs sí. Però també ha hagut de ser el futbol femení que aportés comentaristes i tècniques i visió femenina, perquè si no, tampoc estava ara. Doncs tot el que ha passat diria que ajudarà a fer un canvi, no? Totalment. Al final és un engranatge que algú l'ha de començar a moure i probablement en el món del futbol, que té un impacte molt gran, sobretot en el món dels homes, doncs començar per aquí, potser doncs, aquest engranatge acabarà canviant en el món de, per exemple, la medicina, no? De que et vingui una dona, no? I, per exemple, doncs, un avi digui no vull parlar amb l'infermera, vull el doctor. Correcte. No, és que la doctora sóc jo. I, per tant, doncs, començar a canviar aquest sistema no tan rígid que tenim instaurat, començar-lo a canviar. L'Ariana, entre molts llocs, la podeu escoltar cada matí en el programa de Flashback, al matí la mare que el va parir, ella dona el temps cada dia, diversos cops al dia, i una de les coses que percebo és que et mulles molt, perquè els homes del temps i les dones del temps a vegades treuen pilotes fora, però tu ets bastant directa i bastant clara i contundent. Almenys em dóna la sensació, eh?
També crec que ens hem conegut en un moment on començo a tenir una mica més de seguretat amb mi mateixa. És a dir, l'Ariadna de fa 3 anys, quan va començar en els mitjans de comunicació, que de fet vaig començar a RAC1 fent una petita... qüestió de 3 mesos vaig poder tenir doncs, l'oportunitat de fer el temps a l'estiu al Via Lliure. Era una persona que intentava doncs, fer el temps de manera molt planera, sense no generalitzant molt, sense voler concretar, també pel desconeixement de les zones geogràfiques, perquè a Catalunya pots tenir, que m'ha passat, boira a Tàrrega i dir doncs, cap a la Segarra, cap a l'Urgell i dir que hi ha boira a Tàrrega quan realment hi havia boira a Cervera. I la diferència de quilòmetres que hi ha entre aquests dos municipis és molt poca. Llavors, sí que abans ho generalitzava molt i realment crec que l'experiència i el fet d'haver-me envoltat de gent que em coneix moltíssim, com per exemple doncs, tu, Sebastià, o altres observadors de tot Catalunya, realment és de molta ajuda perquè t'apropa al territori i a saber doncs, què hi està passant. Que al final mirar mapes està molt bé, però tant de bo, jo sempre he dit, tant de bo tingués el poder de teletransportar-me i poder dir, realment, no, el radar em marca que està plovent a Torelló o a Montblanc, i dir, a veure, pam, no, i ser-hi, i gaudir. Molt bé. La gent del temps, teniu una cosa que molta gent no us creu, però en canvi us fan cas. És a dir, jo vull anar al cap de setmana a un lloc, és que del temps ahir que plouria. Va, no facis cas que no ho encerten mai. Però a l'hora de marxar, saps què? No hi anem, canviem de situació perquè, va, i si ho encerten? El cert és que ara s'encerta moltíssim, molt més. Un tant per cent molt elevat. Però és sí. Això, no? O hi era? Sí, totalment. Clar, a mi m'enganxa que era bastant petita quan, doncs, els models encara no eren tan exactes, realment la fiabilitat a vegades s'havia d'agafar una mica amb pinces, més enllà de 3-4 dies no et miris els mapes, que realment això passa actualment encara, perquè la fiabilitat a 3, 4, 5 dies decau moltíssim. Però realment crec que l'impacte que hi ha a la societat és, s'equivoquen sempre, diuen sí, que no? Plou, però de mica en mica el fet de poder ajudar a la societat i poder ajudar a planificar les activitats de la gent en funció del temps que farà i que tu puguis saber davant mà, doncs, escolta, que plourà, no vagis a fer ràfting aquest cap de setmana, pensa que no, hi podràs anar la setmana vinent, que hi estaràs molt millor. Crec que tot i el dubte no, i la incertesa i de, és que sempre s'equivoquen, la gent realment crec que comença a conèixer cada vegada més que és una ciència que al final juguem amb la estadística, però que el grau d'encert cada vegada és més elevat. Malauradament, ara potser encara us faran més cas, o us fan més cas, o us fem més cas, perquè el món està canviant. Fa molts anys que s'està parlant del canvi climàtic. Jo no diré que tothom s'ho ha agafat, volguem dir que no passa res, però ara realment estem en un moment delicat. Quan arribàvem cap aquí, has dit aquí, passava un torrent que sempre anava ple d'aigua. Jo t'he preguntat els pantans, els tornarem a veure algun dia com estaven. Això del canvi climàtic realment comença a ser preocupant. Comença a ser preocupant i realment el torrent, per exemple, d'aquí Gallecs, el tornarem a veure a ple? Jo crec que sí, però la freqüència serà molt més gran. És a dir, si abans era bastant habitual veure-hi aigua, doncs ara potser haurem d'acostumar-nos a veure-hi aigua cada 5 anys. I per tant aquestes freqüències s'aniran alterant. El fet dels embassaments, tornar-los a tenir plens, crec que també. Però clar, el canvi climàtic també ens està ensenyant a nosaltres a poder doncs, entendre les situacions que estan passant i, per exemple, doncs, assumir que tindrem episodis de pluja no? molt intenses, molt torrencials, que tampoc són beneficiosos ni profitosos pels embassaments, però també omplen l'aigua. Per tant, tenir-los plens crec que sí que els tindrem, però amb una irregularitat i amb uns danys, amb unes conseqüències que crec que pagarem molt fortes, perquè el fet de que ploguin al Pantà de Sau, perfecte, l'omplirem, però potser a Vilanova de Sau pateix unes conseqüències realment bastant
fotudes. Avui he vist un tuit, que he fet un comentari, que demanaves que TV3 hauria de fer alguna cosa en aquest sentit, no? No hi ha programes d'aquests. Sí, ha estat, com et deia, no? Com em deies abans, que em mullo molt, malgrat no estigui plovent, doncs mira, potser ens haurem de mullar d'aquesta manera i no per la pluja. Però realment crec que a part de tenir un altaveu i explicar el temps, no? Les 4 hores que faig, per exemple, l'emissora de Flashback, el fet de que cada vegada doncs, hi hagi petits, petites de la casa o gent més adulta que m'escolti, també per les xarxes tinc aquest altaveu i avui m'ha vingut de gust manifestar que realment doncs, tot tipus de programes de turisme, de cuina, no? De gastronomia, de disseny, de moda, de música, potser n'estem farts o potser està molt bé com a entreteniment, però crec que trobem, o com a mínim jo, i per la repercussió que ha tingut a les xarxes, molta gent troba a faltar aquí, a casa nostra, un programa de divulgació i que vagi lligat d'entreteniment i per què no doncs passar-ho bé, però en el món de la ciència. I m'han preguntat, oh, podríem fer un programa de meteorologia? I dic, és que hi ha molts àmbits, ciència, medi ambient, meteorologia, astronomia, biologia, i que realment l'últim programa que es va fer en gran format, que recordi, va ser l'Espai Terra, i el veia quan anava a casa dels meus avis a dinar, que encara era a l'institut. Abans comentàvem que els més petits, aquests canvis d'estacions que hem viscut, els que són més grans, tu que doncs, encara ets jove, no ho sabran. No... Probablement quedarà oblidat el concepte de canvi climàtic i emergència climàtica, crec, fins uns temps. És a dir, crec que tindrà aquest concepte, aquesta idea, una data de caducitat. Però podem perdre una estació? De fet, crec que la perdrem. Crec que hauríem de... Crec que no és una lluita, no hem de lluitar contra el canvi climàtic. Crec que ens hem d'unir. És a dir, hem de començar a adaptar-nos a ell perquè qui en sortirà perdent som nosaltres. Per tant, no? És contra el teu enemic, millor doncs, uneix-t'hi. I lligat a això, per exemple, em va fer molta ràbia o em fa molta ràbia haver de rebre, per exemple, anuncis al correu de arriba la tardor, aquí tens els millors jerseis per abrigar-te. No vulguem enganyar-nos i viure amb aquest somni de la tardor, la fresca, les castanyes. I t'ho diu l'enamorada i qui m'estigui escoltant ho sap, que adoro els moniatos, les castanyes, els panellets, estar a la vora de la llar de foc, m'encanta. Però si hem d'assumir que a principis d'octubre anem així vestits, doncs ho haurem d'assumir perquè no ens quedarà més remei. Per tant, crec que el concepte d'emergència climàtica arribarà a un punt que tindrà, o espero que tingui, aquest punt final, que d'alguna manera, conceptualment, ens haguem adaptat, l'haguem assumit, i per tant els nens i nenes que avui són petits doncs diguin, ah, el setembre, que encara fa calor. Sí, clar, és normal. Ja arribarà el fred al novembre. Molt bé, doncs ho deixem aquí. L'Ariadna Coromines, física i meteoròloga, la podeu escoltar, com ja hem dit abans, cada matí a Flashback, el programa al matí, i la mare que el va parir. Moltíssimes gràcies, Ariadna, i esperem que tots aquests projectes i aquests objectius i aquestes ganes que tens, doncs algun dia segur que es convertiran en realitat. I que tant de bo no només ens haguem de mullar les xarxes, sinó Correcte. Que ho fem a sota d'un paraigua o sense ell. Perfecte. Doncs vinga, gràcies per seguir-nos i tornarem amb un altre convidat, convidada. Adéu-siau.